Quatre dècades després de la visita del Burgos, la Unió Esportiva Olot afronta un dia de Reis més especial que mai, amb la segona ronda de la Copa del Rei a casa davant l'Osasuna. Un partit que als navarresos els hi fa de tot, segurament, menys gràcia. Tot i així, Raúl Garrido no se'n fia d'aquesta situació i creu que aniran a per totes. Ningú vol tirar cap competició i sobretot davant d'un equip de categoria inferior. Estic convençudíssim també que els que surtin, evidentment, són jugadors de primer nivell i serà molt difícil. I jo crec que hem de jugar amb això, amb les nostres ganes i en ells que estan més centrats en la Lliga per no baixar i que és més que una pedra a la sabata aquest partit que una altra cosa. Podem jugar amb aquestes armes i per què no, ojalà que porti un regal als Reis i puguem passar de l'eliminatòria. Per a molts jugadors de la Unió Esportiva Olot, aquest suposarà el primer partit contra un equip de primer nivell estatal. Garrido veu motivada tota la plantilla i reconeix que tindrà feina per pensar a qui situa a l'11 titular, també pensant que el cap de setmana torna a la Lliga. L'equip només compta amb la baixa de Lluís Espar. I els jugadors joves o que no han tingut aquesta ocasió, la il·lusió de poder competir en un equip de primera acció. Jo crec que tots són al·licients, tots són motius de competir, d'estar ficats al partit i bueno, ho posa molt difícil. Ara mateix per mi fer un 11 és difícil perquè tots és evident que volen jugar. L'única pega d'aquest duel és que l'afició olotina es quedarà sense poder entrar a l'estadi. És una cosa per la que hem lluitat tant de temps, no? Que el club tingui aquesta oportunitat perquè la ciutat disfruti d'un primera divisió i no tindre-la ara per aquesta situació. Bueno, hem d'acceptar-la, però ens fa molta ràbia, no? I bueno, lluitarem per ells. El partit començarà a les 7 de la tarda en una diada que s'espera gèlida pel que fa al temps.